La pissarra juganera ja es pot trobar al Museu de la Colònia Vidal, al Museu de les Mines de Cercs i al Museu del Ciment. Es tracta d'una iniciativa que vol fer millorar l'espai didàctic de les atraccions turístiques de la comarca, fent que famílies i nens puguin gaudir de l'experiència cultural d'una manera més interessant. Una pissarra i 5 jocs on es poden observar a tot detall els elements més importants de cada museu. El seu dissenyador, Salvador Vinyes, ha volgut plasmar de la manera més real possible tots els personatges i elements més característics dels museus i alhora crear una imatge conjunta dels tres museus berguedans, que són els més visitats de la comarca, sobretot per grups escolars entre setmana i famílies al cap de setmana. El públic turístic d'aquests indrets és gairebé sempre familiar. D'aquesta manera es vol aconseguir fidelitzar el client i incentivar que vulgui repetir l'experiència. Gràcies a la pissarra juganera, que està pensada per a infants a partir de 4 anys, el públic infantil trobarà més atractiu activa la visita al museu i permetre que puguin tocar, veure, dibuixar i aprendre d'una manera molt visual l'espai que visiten. Això també una mica respon al propi esforç que estan fent els museus per adaptar-se cada vegada més i de fet em consta que cada vegada s'estan pensant en properes passes, sobretot en l'àmbit de la digitalització, però crec que és important fer aquest salt des de l'any 2019-2020, no? amb la pandèmia, cada vegada anar incorporant i sobretot anar millorant els serveis. L'Agència de Desenvolupament del Berguedà va detectar juntament amb els responsables dels museus que a vegades la informació que es donava des del museu quedava fora de l'abast dels nens que el visitaven i per això van decidir complementar la visita fent servir el joc. Ara mateix es tracta d'una prova pilot que cal veure com funciona als emplaçaments on s'ha introduït la pissarra. Els tres museus participants i representants polítics d'aquesta iniciativa estan molt contents i creuen que és una gran proposta per poder acostar els museus del Berguedà a tot el públic que els visita. Qualsevol cosa que incentivi el coneixement d'aquests museus, el coneixement d'aquesta cultura, ha de ser benvingut. Sabem que anar a un museu amb nens és complicat, perquè moltes vegades no sabem, els pares no sabem o no hem sabut transmetre aquest entusiasme per anar a visitar museus. Sí, en un museu les famílies s'hi troben elements d'aquestes característiques, com la pissarra juganera, és molt més fàcil que, primera, que puguin gaudir de la visita al museu d'una altra manera i millor. I d'una altra, possiblement, servirà per despertar l'interès en aquests nens i nenes per quan siguin més grans o quan siguin adults, tinguin necessitat de visitar museus, tinguin necessitat de conèixer els elements patrimonials, històrics, culturals, artístics del nostre territori. A banda de la pissarra, també s'han fet uns fulletons que integren els tres museus i que poden servir de passatemps als nens mentre fan el recorregut o es desplacen a la següent visita. Aquesta iniciativa va néixer abans de la pandèmia i va quedar parada. Ara s'ha reprès i s'ha finançat totalment gràcies a un projecte singular de la Diputació de Barcelona que en total ha tingut un cost de 15.000 euros.